Bona nit a tothom. M'hauré de posar aquí darrere, però saludo a la gent que està a casa, saludo a tots i totes els que esteu aquí aquesta nit per celebrar la rifa. Bé, un minutet més, aprofito per explicar-vos una miqueta com funcionarà el sorteig, d'acord? Explicar-vos que aquesta rifa que la celebrem cada any és una manera ens ha ajudat s'han recaudat uns diners. Tenim problemes. Sí? Algú vol compartir el directe amb nosaltres? Seguim en funcionament? No. Problemes tècnics del directe, és que clar, estem tan... Vale, ens hem tornat a connectar. No connecta el teu mòbil, aquest mòbil. Vale, doncs un momentet. Ara sí, Maria. Sí? Sí? Confirmeu que estigui funcionant? Sí? Vale. Bueno, benvinguts i benvingudes, bona nit. Estem fent el sorteig de la rifa d'aquest any. Tots els diners que s'han recaudat van directament als projectes educatius de la Fundació Ateneu Sant Roc. S'han venut 1.392 butlletes. I bé, estem aquí aquesta nit, a part de totes les persones que esteu a casa vostra seguint aquest sorteig per veure si us ha tocat a vosaltres, també tenim aquí un gran gruix de gent que ha vingut a compartir. Llavors us explico una miqueta com funcionarà. Bé, aquesta panera també dir-vos que és el resultat d'un donatiu de 2 voluntaris de l'Ateneu, tal qual també agraïm la fantàstica panera que queda cada any aquí per sortejar entre tots els que participem. I ara us explicarem com funcionarà el sorteig. Com s'han venut 1.392 butlletes, començarem traient les unitats, després traurem les desenes, després les centenes i després les unitats de miler. Al ser 1.392, en el cas de que quan haguem arribat a les centenes hi hagi un número superior a 392, les unitats de miler sempre haurà de ser un 0. Podem comprovar que aquí només hi ha un 1 i un 0, d'acord? Que són les dues úniques opcions que podria haver-hi en el sorteig. Llavors, crec que estem preparades i que podem començar. Tinc una fantàstica ajudant, la Laia, que m'ajudarà a treure tots els papers. Vale. Doncs comencem. Comencem per les unitats. I el número és... El 3. Nervis. Fantàstic. Seguim per les desenes. I el número és el 6. Té el puntet a baix, per tant és el 6. Acaba amb 63. Continuem amb les centenes. Recordem, si tenim un número superior a 3, llavors es quedaria així. Però el número que ha sortit és l'1. Per tant, ara sí que traiem unitats de miler, pot ser el 0 o l'1, ara ho sabrem. Ha sortit? I l'1. El número final, vine cap aquí. 1163.
Fantàstic! Bé, doncs, clar, ara no sabem, entenem que si ningú ha sortit aquí és perquè no ha tocat a la gent que estem aquí asseguda a l'Ateneu. Si us ha tocat a casa, comuniqueu-vos amb nosaltres d'alguna manera. De totes maneres, nosaltres farem alguna investigació per saber més o menys per on ha tocat, que tots aquí sabem una miqueta les cares de qui hem venut els números, i us poseu en contacte amb l'Ateneu i els pròxims dies podeu venir a buscar, suposo que ja després de festes, podreu venir a buscar la panera tranquil·lament i gaudir-la. Res, us agraïm molt també a tots els que esteu aquí, moltes gràcies pel seguiment de la rifa. I gràcies per la participació, un cop més, per col·laborar amb aquests petits detalls que tant ajuden a tirar endavant projectes. Vale, pues l'he venut jo. Fantàstic. Doncs ja faré repàs a veure on ha quedat. Oye, ¿será tongo? No. Asseguro que no, 100% no. Vale, molt bé, doncs moltes gràcies. Ja sabrem qui és el guanyador o guanyadora.